El que no passa en un any, passa en un instant. Doncs bé, la dita de la padrina em va venir de seguida a la memòria quan aquesta universitat em va fer saber que havia decidit conferir-me el títol de doctor honoris causa, amb la diferència de canviar l'any de què parlava la padrina pel 70 que vaig complir el mes passat, cosa que deixava la dita en un explícit. El que no ha passat en 70 anys passa en un instant. Confesso sense embuts que la meva presència en aquesta tribuna em desconcerta una mica i m'espervera força. Per algú com jo, que fins ara només podia exhibir un escarrancit certificat d'estudis primaris, accedir al diploma de doctor vol dir experimentar una emoció profunda, gairebé traumàtica. Rebre aquest títol és quasi provocatiu, però si més no, per respecte a l'alta institució que me'l concedeix, l'accepto amb goig i amb confiança, i vull manifestar d'una manera pública el meu agraïment a la Universitat Autònoma de Barcelona i donar les gràcies al professor Jaume Aulet per la seva generosa dissertació. Com que sé que la possibilitat de viure aquest moment me l'ha ofert a la pràctica de la poesia, he pensat que el més prudent serà que parli d'aquest gènere literari que fa tants anys que m'acompanya. Ho faré, però, amb la intenció d'explicar una mica quina mena d'intimitat hi he mantingut al llarg de força més de 50 anys d'escriure'n. Quina interrelació penso que han tingut amb la meva vida, com l'he entesa i com l'entenc, etc. Prenent com a punts de referència diversos moments que jo, mirant-ho des d'ara, considero que han tingut una importància considerable en el meu desenvolupament, tant personal com poètic. Aquesta exposició, que vol tendir a posar de manifest el teixit profund i subtil que m'ha fet tal com sóc, espero que confereixi agilitat al meu discurs i, de passada, l'eximeixi de qualsevol mena de pedanteria. Això, d'una banda, però hi ha alguna cosa més. Vull aprofitar aquesta avinentesa única per convocar gent amiga, amb els quals he compartit experiències, aficions, somnis, vivències, etc. De vegades d'una manera molt intensa, per sentir-me ara acompanyat per ells com m'hi he sentit en altres moments de la vida, i al mateix temps per retre'ls l'homenatge del meu record i del meu afecte en un moment tan important per mi. En una entrevista per escrit que em van fer ja fa uns quants anys els nois i noies d'una escola, un em va preguntar: quan va decidir fer-se poeta? La pregunta, ingènua si vostès volen, em va fer rumiar i encara la recordo. Ho havia decidit mai, jo, de fer-me poeta? Es poden decidir aquesta llei de coses? I anant més enllà, un es pot fer poeta? La resposta a totes aquestes preguntes, almenys en el meu cas, era i és negativa. Jo mai no he decidit fer-me poeta. En tot cas, en sóc per no sé quin estrany privilegi, qui sap si immerescut. Amb això vull dir, i ho dic amb tota la humilitat i també amb tota la dignitat, que en la meva dedicació a la poesia hi conviuen, no sé si a parts iguals, la immanència i la tenacitat. Al meu entendre, la predisposició per la pràctica de la poesia forma part de la manera de ser de determinades persones i d'elles depèn convertir aquesta predisposició en una actitud singular que les caracteritzi. Mai no m'ha preocupat descobrir els orígens de la meva dedicació preferent a aquesta branca de la literatura i fins i tot confesso que em sabria greu que algun genetista espavilat me'n revelés les causes, si més no perquè em sentiria desposseït d'un misteri íntim, la morbositat del qual fa molts anys que m'acompanya i de vegades em conforta. Amb aquest sentiment, doncs, però no tan definit com ara i sense cap antecedent familiar que l'avalés, vaig escriure els meus primers versos als 13 o 14 anys, és a dir, el 1942 o 1943. Escrivia en llengua castellana, la llengua hegemònica des que 3 anys abans s'havia acabat la Guerra Civil, omnipresent i tot poderós als llibres, als mitjans de comunicació, al cinema,
al teatre, als actes oficials, a l'escola, etc. I que jo, ingènuament, vaig considerar durant 2 o 3 anys la meva llengua d'expressió cultural, tot i que mai no fos la llengua vehicular ni el meu entorn familiar ni el poble. En aquesta mateixa època, exactament el mes de maig de 1943, 3 mesos després d'haver complert els 14 anys, vaig començar a treballar al despatx de l'empresa Tecla Sala i Fills, la mateixa en la qual ja feia anys que treballava la meva mare. L'ingrés a la fàbrica no va pas afavorir gens el canvi de llengua que vaig fer un parell d'anys més tard, atès que tota la documentació, cartes incloses, es redactava en la llengua oficial, però sí que em va servir per comprendre amb estona i paciència qui era i d'on venia, a quina classe social pertanyia i quina era de debò la meva gent. Ara, 56 anys més tard, no solament no he abdicat aquella pertinença, sinó que la proclamo i fins i tot me n'enorgulleixo. Un factor determinant en el meu canvi de llengua, a més de l'entorn personal i social, van ser els meus amics. El meu és un poble petit i 54 o 55 anys enrere estava pèssimament comunicat. La relació amb els amics, però, era molt intensa i jo vaig tenir la sort de trobar, a l'escola primer i en activitats diverses després, gent que compartia les meves aficions. D'aquella època me'n ve l'amistat amb l'Emili Teixidor. Amb ell i amb 3 o 4 xicots més ens reuníem cada diumenge a casa d'un poeta molt més gran que nosaltres, en Josep Clarà. Va ser aquest home qui em va deixar els primers llibres en català, qui em va regalar, desprenent-se en ell, una gramàtica catalana de la Rosa Obradors i qui va propiciar els meus primers contactes amb en Miquel Arimany, que, com que tenia parents a Roda, hi pujava de tant en tant. Les lectures, l'estudi i les amables controvèrsies dominicals, continuades més tard a casa amb l'Emili i en Miquel Obiols, van canalitzar la meva dedicació a la literatura en general i a la poesia en particular, i van fer-me descobrir, ja irrenunciablement, la meva pròpia llengua com a instrument de cultura, una llengua que sempre havia sentit parlar, que sempre havia parlat, però que la repressió franquista d'una banda i de l'altra la ignorància, el temor o l'estupidesa m'havien fet deixar una mica de banda. M'he detingut expressament en aquests aspectes de la meva biografia perquè els considero fonamentals per posar de manifest aquell teixit profund i subtil de què parlava Suara. El canvi de llengua, almenys en el meu cas, era un pas estrictament imprescindible per configurar-me no només com a poeta, sinó com a persona. La meva absurda i ridícula diglòssia hauria estat una nosa de mi mateix amb la qual hauria topat sempre. Instal·lat definitivament en la meva llengua, vaig escriure força i vaig llegir tant com les meves possibilitats econòmiques i el temps m'ho permetien. Sempre he considerat que aquells primers anys de pràctica gairebé apassionada de la poesia van tenir una influència decisiva en la consolidació de la meva vocació, o si es vol, del meu fer-me poeta. Van ser uns anys molt intensos a tots els nivells, tant en la voluntat d'aprendre i d'expressar-me com en la recerca o en la imaginació. A 16, 17, 18 anys, tot es fa amb entusiasme i m'atreviria a dir que el que jo feia encara exigia un lliurament més absolut degut a les circumstàncies en què calia fer-ho. No gosaria pas afirmar, però, que aleshores me n'adonés de la significació d'aquelles actituds que la padrina afectuosament qualificava de desficioses. Ha estat el pas dels anys el que m'ha proporcionat la perspectiva suficient per avaluar aquella època amb tot el que considero que va tenir de positiu i, per què no, també de negatiu. L'estudi, per exemple, era un component imprescindible si volia mirar d'adquirir una seguretat expressiva de la qual em sentia mancat. El meu aprenentatge de la llengua el vaig compaginar, doncs, amb la feina de la fàbrica, perquè a l'escola m'havien escamotejat un seguit de coneixements bàsics que em feien falta no tan sols per expressar-me, sinó per assajar de comprendre i de comprendre'm. Mallarmé deia que la poesia no es fa amb idees, sinó amb paraules,
i el que jo intentava aleshores era recuperar les paraules per poder escriure poesia. I, potser contradient una mica el gran poeta francès, expressar unes idees. Mai no he entès la poesia com un refugi o com un joc. Per mi sempre ha estat un combat cosa a cosa amb mi mateix, una aposta a tot o res, un risc absolut. I possiblement per això, quan més satisfet m'ha deixat el que he escrit, ha estat quan m'hi he sentit implicat en cos i ànima. És a dir, quan, com vaig escriure ja fa una pila d'anys, en cada mot m'hi jugava l'existència. Aquesta, evidentment, és una manera com una altra d'entendre la pràctica de la poesia. Però jo confesso amb la major honestedat que sempre he seguit el camí del que podríem dir-ne compromís gairebé existencial entre vida i obra. Si més no, perquè mai no he tingut ni capacitat, ni domini, ni ofici, ni, diguem-ho tot, ganes de dissociar-les. No voldria, de cap manera, que amb tot el que he dit algú pogués pensar que estic buscant que s'emplanyi. Tot el contrari, em limito a exposar uns fets en la línia del plantejament inicial del meu discurs. De fet, aquells anys van ser particularment engrescadors i força gratificants, i ara constato que ni tan sols no els va afectar profundament una gravíssima tuberculosi pulmonar que intempestivament em va visitar quan tenia 19 anys. Aquesta malaltia era força corrent aleshores entre la gent jove, assenyalada per les penúries de la guerra i de la postguerra, i jo no me'n vaig pas escapar. El tractament, llarg i penós, em va obligar a passar un any pràcticament immobilitzat al llit, a trigar-ne un parell més a poder fer vida, diguem-ne, normal, i 5 o 6 a poder-me considerar curat. Si ho reporto, però, és per remarcar que l'any d'immobilitat total, sobretot, i també els 2 anys d'immobilitat relativa, em van permetre de llegir intensament i d'escriure amb un sorprenent entusiasme un cop superada la depressió física i psicològica dels primers mesos. D'altra banda, va ser justament en aquella època quan se'm va aguditzar fins a extrems gairebé escandalosos la tendència a la fabulació, a recolzar en l'imaginari i a servir-me'n com d'un component essencial de la meva manera de ser. També és possible que hi ajudessin, segons va dir-me anys després un expert, les característiques del meu signe zodiacal, peixos per servir-los. Amb tot, jo sempre he acollit amb satisfacció aquest tret del meu tarannà i sempre l'he sentit com un component, gairebé diria, substancial de la meva poesia. Fabular, imaginar, en certa manera és preveure. La poesia, al meu entendre, no prediu el futur, però sovint l'anuncia, no pas per la capacitat profètica del poeta, sinó pel seu compromís íntim amb l'absolut de si mateix. La poesia, la bona poesia, manté una sorprenent vigència tot i el pas dels anys, i a mi sempre m'ha semblat que aquesta estranya vitalitat li venia d'una banda de l'imaginari i de l'altra de l'atenció extrema a què sotmet els mots. Una atenció que no es dona en cap altre gènere literari i que jo crec que molt sovint s'escapa del control immediat del poeta, tot i que mai no el nega ni el desqualifica si el poeta és honest i exigent. La poesia, de fet, és inexplicable. Entendre-la o no entendre-la, més ben dit, acceptar-la o no acceptar-la, és una qüestió de sensibilitat i de confiança, fruit al capdavall de l'educació i sobretot de la pràctica voluntarosa de la lectura. Encara estava en ple tractament de la tuberculosi quan pel desembre del 1953 em van concedir el Premi Óssa Menor de Poesia, el que ara se'n diu Premi Carla Riba. Jo tenia 24 anys i allò volia dir que, a més de cobrar les 5.000 pessetes del premi, es publicaria el meu llibre. Vaig presentar-me al concurs amb la quiescència d'en Miquel Arimany i va ser ell qui em va telefonar a la fàbrica per fer-me saber que n'havia resultat guanyador. El llibre premiat, Paraules al vent, es va publicar mitjan 1954. Abans, però, havia fet 2 coneixences importants arran de 2 lectures que vaig fer, una a Barcelona i l'altra a Vic, totes dues durant els primers mesos de l'any. A Barcelona vaig conèixer en Josep Maria Castellet, que va ser qui em va presentar.
A Vic vaig posar-me per primera vegada en contacte amb els components del grup de Vic: Pous, Serrallonga, Torrents, Junyent, Cotrina, etc. Més tard, com a conseqüència de la meva participació en el certamen poètic de Can Toni Gros, vaig conèixer en Jordi Sarsenedes. Aquestes coneixences, fetes gairebé simultàniament les dues primeres i pocs mesos després l'altra, van tenir per mi una significació molt especial. Primer de tot, van generar una profunda amistat que en molts casos encara dura. Això sol potser ja justificaria que ara n'hagués parlat. Hi va haver, a més, tanmateix, gràcies a en Josep Maria Castellet, vaig poder llegir i sobretot poesia i sobretot novel·la europea i nord-americana, a la qual, des del meu poble, 45 anys enrere, no hauria tingut pas accés. Pacientment i amb una exquisida regularitat, en Castellet m'enviava paquets de llibres que jo li tornava puntualment. La possibilitat de llegir autors importants, inassequibles a la meva limitadíssima autonomia econòmica, arrodonia, potser sense proposar-s'ho, un mestratge que encara agraeixo. Amb en Jordi Sarsenedes hi vaig compartir vivències molt íntimes, llargues i profitoses discussions, intercanvis de llibres i activitats d'índole molt diversa, que sense cap mena de dubte em van ajudar a comprendre coses i a més a comprendre'm a mi mateix. Però segurament que l'impacte més profund i més intens sobre la meva activitat poètica va venir del grup de Vic i sobretot de l'Antoni Pous, amb qui vaig mantenir una gran amistat fins al moment de la seva mort. Envejablement format en humanitats, gran coneixedor de la poesia de tots els temps, tant d'aquí com de fora, exigent i rigorós en l'ús de la llengua, va ser per mi una deu inesgotable de descobertes i una pedra de toc que des del primer moment va obligar-me a mantenir una voluntat constant de superació. L'Antoni Pous va convertir-se, de fet, en el meu mentor, i jo no vaig començar a sentir-me una mica segur fins que ell, un dia que passejàvem a la vora del santuari de la Gleva, em va dir, amb el desaïximent que el caracteritzava, que ja podia anar sol. Això devia ser a finals dels anys 50, una època en què dos peripatètics com ell i jo encara podien passejar per una carretera dita general, aprofitant l'ombra dels plàtans i sense cap temor de ser atropellats per un automòbil. Recordo la dècada dels 60 com un temps d'una activitat quasi frenètica en àmbits molt diversos, sempre amb el rerefons implícit de la lluita contra la dictadura. Parlo de mi, és clar, i ho remarco per evitar confusions. Amb les limitacions que m'imposava el fet de viure al meu poble, en aquella època vaig fer de tot, des de traduir fins a cantar en públic, passant per dirigir sessions de cinefòrum, pronunciar conferències, impartir cursets, ensenyar català, col·laborar en revistes, etc., a més de treballar 8 hores cada dia a la fàbrica i escriure poemes. En el camp de la meva poesia s'havia produït un canvi important. A mig anys 50 havia començat a escriure sobre temes més immediats i explícits, i ho feia amb un llenguatge i servint-me d'unes formes molt més assequibles i compromeses, en la línia del que més tard se'n va dir realisme social. No seguia cap moda ni obeïa cap dictat. Escrivia, com sempre, sobre el que sentia i el que vivia, sense dogmatismes ni prepotència, assajant de convertir en expressió poètica l'experiència íntima del dia a dia, amb la màxima dignitat, amb la màxima senzillesa. No vaig renunciar mai als recursos de les imatges, de les metàfores, ni vaig oblidar la sonoritat i el ritme, components essencials, al meu entendre, del poema. Tenia sempre present l'afirmació d'Er Rapaun: la poesia s'allunya de la poesia quan s'allunya de la música. Però en el meu cas almenys, l'ètica comprometia i arrossegava l'estètica, semblantment a com ho havia fet en èpoques anteriors i com encara ho fa ara, tot i que les formulacions, els resultats, és a dir, els poemes, poguessin tenir abans i ara un to diferent dels de l'època de què parlo. L'evolució de qualsevol persona es manifesta, entre d'altres coses, en el seu llenguatge,
tant pel que fa al contingut com al continent. Matisos de vegades molt subtils assenyalen inflexions prou significatives que no són sinó referents del propi desenvolupament. Canviar no vol pas dir destruir-se, almenys pel que fa a la psicologia, el tarannà, i per això la millor manera de madurar en aquest terreny, l'única, diria jo, és incorporar constantment la vida viscuda a això que en solem dir experiència o coneixement, sense oblidar mai, però, que com deia Confuci, el veritable coneixement consisteix a saber l'extensió de la pròpia ignorància. Tornant a la meva poesia, però, vull afegir-hi més consideracions. De fet, el canvi que va tenir lloc en la meva expressió poètica a mitjans anys 50 era la primera modificació important, gairebé diria substancial, que m'afectava des que havia canviat de llengua. No es tractava tanmateix d'un canvi suscitat per una mena de generació espontània, sinó de la relativa culminació d'un llarg procés de desavinences en mi mateix, de crisi íntima, de dubtes i de vacil·lacions. Fa una estona parlava de com la feina de la fàbrica m'havia servit per adquirir consciència de classe, una expressió força desprestigiada, però que a mi no em fa cap vergonya utilitzar, ja que saber qui era, d'on venia i sobretot on podia anar em va ajudar a tocar de peus a terra. Coincidint amb aquesta descoberta, se'm van plantejar problemes encara més íntims, d'índole religiosa, que em van obligar a prendre decisions radicals per no sentir-me, diguem-ne, descol·locat de mi mateix. Tot això passava a la primera joventut, simultàniament al procés tuberculós de què he parlat suara, i tot això va propiciar un canvi d'actituds i de llenguatge que va afectar decisivament la meva poesia. Per això deia que no seguia cap moda ni obeïa cap dictat. La coincidència d'aquests fets i del canvi de registre expressiu que van generar en mi, amb moviments i tendències que van afectar l'expressió poètica a tota Europa, va ser, potser, una pura simultaneïtat o tal vegada la manifestació d'allò que algú ha dit l'inconscient universal, que fa que, estranyament, dues persones situades a les antípodes reaccionin de manera pràcticament igual davant fenòmens molt semblants. Parlo, és clar, d'experiències anteriors al devessall actual d'informacions i de notícies que no sé si dir que ens acompanyen o que ens engabanyen. No pretenc haver descobert res, evidentment. Només he mirat de situar, diguem-ne històricament, un canvi que jo considero molt important en la meva evolució com a poeta. Tant se val que hi afegeixi també que quantitativament la meva producció poètica a la dècada dels 60 no va pas ser molt abundosa, però encara la rellegeixo sense que em pugin excessivament els colors a la cara. La major part de les activitats de què he parlat últimament van patir una aturada gairebé traumàtica a principis dels anys 70, quan vaig rebre una altra visita intempestiva, la de l'esclerosi múltiple que m'acompanyarà fins que em mori. Fa una pila d'anys, un amic meu quiromàntic em va anunciar que tindria dues grans malalties, però que envelliria molt. De moment els seus pronòstics s'estan complint. L'esclerosi és la meva segona gran malaltia, cosa que em dona una certa seguretat de cara al futur. I el mes passat vaig fer 70 anys, una edat provecta, per dir-ho eufemísticament. Deixant de banda les anècdotes, però, val la pena de remarcar que l'aturada forçosa de la meva activitat, diguem-ne exterior, no va afectar seriosament la meva dedicació a la poesia. Passat un temps de lògic desconcert, vaig tornar a escriure amb un, per mi almenys, sorprenent entusiasme. Sobre aquest fet s'han formulat moltes hipòtesis. La funció terapèutica de la poesia troba fàcilment adeptes, però a mi em sembla que és gairebé impossible d'establir fiablement una relació causa-efecte, si més no, per la singularitat de cada cas, i també perquè, com diu José Hierro, la poesia s'escriu quan ella vol, no quan tu vols. Sense menysprear gens la importància que van tenir les meves aficions en el llarguíssim procés d'acceptació del mal, un procés d'altra banda mai no culminat,
sense menysprear-la, repeteixo, la relació que alguns han establert entre una cosa i l'altra, ponderant amablement la meva capacitat de superació, la trobo molt afectuosa però romàntica. Jo ja fa molts anys que he renunciat a esbrinar la motivació profunda que empeny a escriure, i per això deia que vaig acollir amb sorpresa el meu entusiasme, una sorpresa que espero que no m'abandoni. A més d'aquesta especulació, hi ha una pregunta que m'ha perseguit força aquests últims anys. Hauries escrit com escrius si no haguessis estat malalt? M'han demanat sovint. La meva resposta ha estat sempre que no ho sé, però que suposo que ben bé no. M'explicaré. En termes generals, jo veig la meva poesia d'aquests darrers anys, del 70 ençà, molt lligada a les problemàtiques de la que havia escrit immediatament abans, és a dir, una mica abans dels 60 i durant aquesta dècada. I persisteixen els temes quasi inevitables des que la poesia és poesia, amanits amb una càrrega de significació política, d'exigència íntima i de predisposició a l'anàlisi fins a extrems potser angoixosos. De fet, la meva poesia, bona o boja, que deia la padrina, sempre ha estat dominada per aquestes constants, sempre ha reflectit un tarannà inquiridor que malda per comprendre i per explicar-se, i mai no ha defugit el per què, que diuen que és l'origen de la filosofia i el símbol de la ingenuïtat. El component, diguem-ne, mediàtic que hi aporta la meva peculiar situació és, em sembla, un complement força circumstancial. El jo perepunyetes que hi ha en mi sempre ha dominat els altres jos que conviuen amb ell, i millor que hagi estat així perquè, si no, em temo que no m'hauria dedicat a la poesia i, en conseqüència, ara difícilment comptaria amb l'atenció de tots vostès. Des de la respectable altura de la meva edat, reivindico el poeta que sóc, tan limitat com es vulgui, perquè només des d'aquesta perspectiva puc assumir i assajar de comprendre l'home que fa 70 anys que conviu amb ell, que el sosté, el critica i el suporta en una estranya simbiosi d'entusiasme i de fatalitat, d'amor i d'odi. Tal com he fet en altres trams d'aquest discurs, ara vull abocar el record de dues persones, dos grans poetes en aquest cas, amb els quals vaig mantenir una relació força intensa a l'època que es refereixen als meus últims comentaris. Parlo de Joan Oliver, Pere IV, i d'en Joan Vinyoli. Personalment o per carta vaig estar en contacte amb tots dos al llarg, sobretot, dels anys 70, i de tots dos vaig rebre discretes lliçons d'autenticitat, de rigor i d'exigència en àmbits molt diversos. A en Pere IV el vaig conèixer l'any 61, però no va ser fins força més tard quan vam començar a tractar-nos d'una manera sovintejada. Recordo, amb una afectuosa simpatia, les visites que m'havia fet quan jo ja estava malalt d'esclerosi. L'Oliver, aleshores, ja sordejava força, i com que jo només tenia un filet de veu a penes audible, la conversa quedava reduïda a un monòleg d'ell amb algunes acotacions meves fetes amb l'ajut de la meva dona o de la seva. Amb tot, sentir monologar l'Oliver durant un parell d'hores era un plaer incomparable. Lúcid, irònic, agressiu i bonhomiós, parlava de tot i de tothom amb un envejable coneixement i una no menys envejable agilitat. Recordo les seves converses i conservo les seves cartes com un tresor molt íntim. En Joan Vinyoli també l'havia conegut a finals dels 50 o principis dels 60, però no ens vam relacionar fins ben entrada la dècada dels 70. Me'n va sorprendre de seguida l'apassionament i em va seduir el rigor amb què el vivia. La seva poesia, exigent, lúcida, estricta, revela un lliurament absolut a una sola tasca i un amor gairebé exagerat per allò que Carla Riba en deia la transubstanciació de la matèria en forma lírica sense residus. Quan venia a casa, llegia els meus poemes inèdits en veu alta, tan majestuosament que els arribava a conferir una dignitat molt superior a la que en realitat tenien. Injustament menys tingut, al meu entendre,
vull aprofitar aquesta vinentesa per reivindicar la seva obra com una de les més importants i més exemplars de tots els temps en la nostra i en moltes altres llengües. Amb aquesta doble vocació he arribat pràcticament al final del meu discurs. D'acord amb l'esquema que els he exposat al començament, he parlat de mi i de la meva poesia amb una gran sinceritat i també amb un gran respecte envers vostès. No voldria de cap manera haver envaït el terreny dels pocs o molts estudiosos que hi pugui haver de la meva obra. Al contrari, espero i desitjo que la meva exposició els proporcioni material, diguem-ne, de primera mà i, en certa manera, almenys inèdit per continuar-la, i a ells i a vostès els vull dir que subscric plenament la frase que va escriure Gabriel Ferrater i que diu: «Entenc la poesia com la descripció de la vida moral d'un home ordinari». De poesia, i també de la que ha escrit aquest home ordinari que sóc jo, els he parlat en aquesta dissertació que m'ha servit per agrair la generosa distinció que m'ha concedit aquesta universitat. A tot el seguit de fets dels quals els he parlat, caldrà que hi afegeixi des d'ara, amb una rellevància excepcional, el doctorat honoris causa que se m'ha atorgat. Deixin-me acabar, doncs, agraint un cop més a la Universitat Autònoma de Barcelona la seva gentilesa, al professor Jaume Aulet les seves paraules i a tots vostès l'atenció amb què han seguit aquest discurs que ha llegit la meva filla en nom meu. Moltes gràcies.